Hi havia una vegada una noia que feia una revista de literatura. Va descobrir l'escriptor basc. Aquesta noia coneixia una senyora d'una editorial. Li va recomanar l'escriptor basc. Llavors, la de l'editorial va buscar una traductora. Unes traductores van traduir el llibre de l'escriptor basc al català. Aquest llibre va anar a petar a un crític, un periodista, un personatge, que se'n va anar a la ràdio i va presentar el llibre. I ho va fer amb una cançó dels Beatles. El llibre, en lloc, mai, i la cançó dels Beatles, Nowhere Man. L'altre dia la Necan em va comentar una cosa que t'afecta, però em va demanar que no t'expliqués res. Sí? Doncs que no sé què fer, si explicar-te-ho o no. Al cap i a la fi, tu ets el meu marit. Aquest és el nostre segon llibre de narrativa, contentíssims de que vagi caure a les nostres mans el llibre del manuscrit de l'Ivan Zaldúa, vull dir, estem contentíssims, la primera vegada que es tradueix en català. Vam descobrir l'Ivan Zaldúa gràcies a un altre escriptor que no és aquí, el Francesc Sarés, que és qui ens el va presentar i ens el va recomanar, i arran d'això li vam publicar a l'Ivan a l'octubre del 2014 una obra que es diu El traductor de Kafka, que el podeu trobar a paperdevidre.cat. Col·laborar en projectes així petits que comencen des de zero i on tots fem pinya i tenim la mateixa importància, el mateix pes, doncs és molt agraït i alimenta molt l'autoestima professional i fins i tot la personal. Tranquil·la, no et pressionaré. Ets un sol, amor. Això és el que tu dius i t'ho agraeixo a tot cor, però queda clar que la teva amiga no pensa igual. Però per què dius això? És lògic. Si la Nakane no vol que jo sàpiga el que t'ha dit, senyal que no és res bo sobre mi. No, yo no sé cómo es aquí, pero hubo una época, y sobre todo a partir del Oacoac de Achaga, que es un gran libro, por otra parte, en el que parece que para hacer un libro de cuentos tiene que haber un hilo conductor y tienen que estar todos relacionados temáticamente o de alguna manera, y bueno, yo creo que el verdadero libro de cuentos es un libro de cuentos en los que los cuentos lo único que los une es el autor, ¿no? O sea, de alguna manera, ¿no? Yo creo que es así como trabajan la mayoría de los cuentistas, ¿no? Cada cuento para nosotros es como una novela, ¿no? Y sigue dominando el registro fantástico, que es, digamos, la literatura en la que yo me aficioné o en la que me hice lector y luego escritor de alguna manera de mi adolescencia, ¿no? Estoy convencido de que los escritores vascos hemos desarrollado una cierta sensibilidad hacia otros idiomas que, como el vasco, tienen un número relativamente pequeño de hablantes. No despreciamos nada. Es cierto que ver mis poesías es poeta, que ver mis poesías en español, en inglés, en alemán o en cualquiera de las otras grandes lenguas es muy satisfactorio, pero uno encuentra un placer especial en ver esas palabras indescifrables, ¿no? Vull pensar que si fos una cosa realment transcendental no tindries cap problema per trencar la teva promesa. Doncs no ho sé. Què no saps? De debò? No, sí que ho sé, però no hi vull pensar-hi. En euskera, com en català, es barreja molt amb el castellà, especialment en temes de paraulotes, no? L'euskera sexual i mal parlat doncs, tira cap al castellà normalment. En català també ens sol passar. Llavors hi havia el diàleg, el típic joder, i amb la Maria vam prendre la decisió que vam consultar i consensuar d'intentar eliminar aquestes marques. El món de les presons és molt present, però no pas com a molt descriptiu, sinó com forma part d'aquesta realitat. Aquest que visita un presoner està pensant tota l'estona què li diré sobre la situació política. I et pots imaginar igual com un noi que vol dir-li a una noia que l'estima, i que va rumiant per si mateix tot el que li dirà, i després quan arriba l'hora de la veritat no li diu res. Doncs aquest, quan arriba l'hora de la veritat, li parla del partit de la Reial Societat, del dia abans, no?
És un llibre que demostra que contra la transcendència no hi ha només la intranscendència, sinó que hi ha l'exploració de límits, i això probablement és el que és la literatura, no? M'ha dit que ets mort. Mort? Com que mort? Doncs això, mort, finat. Que ets un cadàver. Que visc amb un cadàver.